I si fa uns dies coneixíem La Partida, que ha guanyat el premi del millor podcast català i del premi de major prestigi del podcasting català, i que es fa a Ràdio Ciutat de Tarragona, i que ara més La Partida també farà el salt al que és la graella ja programació oficial d'aquesta ràdio, també hem de parlar de Mafalda barra Golfes o Golfes barra Mafalda, perquè el que va començar sent un podcast que presentava, creava, ideava Laura Rovira, es va convertir també en un dels programes de màxima referència d'aquesta ràdio que es fa les nits del dilluns i que és Golfes. I amb nosaltres tenim justament a la seva creadora, quan va arribar amb el podcast, que va estar dues temporades i ara presentant Golfes. Laura Rovira, molt bon dia. Hola, bon dia, Sílvia, què tal? Com estàs? Molt bé. Tu vas fer el salt d'un equip de primera catalana a jugar a primera divisió, perquè sí que Golfes s'ha convertit en un programa referent i forma part de la graella de Ràdio Ciutat de Tarragona. És així? És així. Bueno, no parlis molt de futbol perquè no entenc molt, però entenc que sí. Bé, però si sents tercera i primera, veus que hi ha un salt qualitatiu, no? Sí, no, la veritat que sí. Com arriba el podcast a Ràdio Ciutat? Com t'ho planteges? Per què? I què et trobes quan vens aquí a proposar aquesta idea? Pues mira, m'ho vaig trobar perquè vaig veure un cartell on s'anunciava el projecte de Podcast City. I vaig dir, hòstia, doncs té molt bona pinta. I res, vaig parlar amb l'Arnau Curto, que era el que llavors portava el projecte. Vaig venir aquí als estudis i vaig parlar amb ell i vaig flipar directament, perquè vaig dir, no pot ser que totes les facilitats que et donen, em semblava, i em sembla una oportunitat increïble per tota la gent que li agrada la ràdio i que vol fer un podcast. És a dir, tu arribes aquí, simplement amb la teva idea, et posen l'estudi, recursos tècnics, un tècnic, a part, et donen consells, t'ajuden a créixer, i així va ser, vam dir endavant i vam començar amb Mafalda. Està clar, Laura, que el fet de gravar un podcast a casa com un pot, amb recursos, sí que avui en dia els ordinadors tenen programes i tal, però poder fer-lo a nivell professional amb uns bons micròfons, amb pantalles, amb un tècnic, amb personal humà, és molt millor, no? Això és un regal. Un regal, perquè a part va ser entrar per la porta. Nosaltres, que no havíem entrat mai a un estudi de ràdio, ja és que fas el podcast d'una altra manera. I ja et dic, amb l'ajuda del tècnic que també ens va dient, a vegades ens diu, ens dona consells, no? Hi ha molta gent que igual no ha fet ràdio, no ha vingut mai, no? A parlar davant d'un micro. I la veritat que sí, ja et dic, tot facilitats i ja fas el podcast d'una altra manera. Et sents una mica professional, no? Et sents que ho estàs fent d'una manera, no sé, diferent a casa teva, que igual el que deies tu, no? Que els recursos no són els mateixos. El fet de parlar de podcast segurament per persones de certa edat és una cosa que no acabem de contemplar, no? Però és veritat que és el present i el futur. Poder escoltar, triar d'una graella de ràdio, de tele, en un moment donat dir, agafo el podcast i jo quan vull i on vull me l'escolto, no? I és molt més fàcil i molt més directe, no? Sí, a part jo crec que molts mitjans tradicionals ja estan adaptant-se i estan fent continguts en podcast. Vull dir, ja crec que és el present i al futur ja veurem si hi ha encara més coses, no sé, però sí, el podcast ara és el present. Dues temporades de Podcast City amb Mafalda, a més la ràdio, en aquest cas el seu director, Quim Espinosa, li proposa a la Laura formar part de l'equip de Ràdio Ciutat de Tarragona. A tu diguem que el podcast et va anar bé, no? Et va donar feina, un programa que ara es diu Golfes, vull dir que la valoració és guai. No, clar, a mi, jo no dic que em va anar bé, jo sempre dic que gràcies a Podcast City, gràcies a Mafalda, o en gran part, estic aquí perquè gràcies a Mafalda, doncs mira, un dia Quim Espinosa, igual Quim Espinosa, que és el director de Ràdio Ciutat, no sé, va escoltar el podcast, li va agradar, va voler parlar amb mi, vam tenir bona sintonia, va pensar que igual el meu perfil pues, encaixava bé per la ràdio, i jo ho dic, és que gràcies a Mafalda i a venir aquí a Ràdio Ciutat i a Podcast City vaig passar a Ràdio Ciutat a formar part, no, de l'equip, i després se'm va donar l'oportunitat de fer Golfes. Així que és supercontenta, valoració molt positiva. Laura, per les persones que tinguin certa por a dir, ostres, jo vull fer un podcast però no m'atreveixo, no ho faré bé, què dic a la gent, m'entendran, tu què els diries? Que ho facin. Si tenen por, els hi fa respecte, que ho facin amb por o amb respecte. Nosaltres a Mafalda érem tres, eren la Laia, la Míriam i jo, i per exemple la Laia i jo érem periodistes, havíem fet alguna cosa de ràdio, no? Coneixíem una mica el mundillo, però la Míriam no, i el primer dia recordo que venia amb molta por, li feia molt respecte al micròfon, quasi no parlava, mira que ella té un to de veu que no crida però té un to de veu elevat, no? I és molt extrovertida i l'estudi i tot li va fer com por, però per exemple l'últim capítol de la primera temporada venia aquí
i bueno, es menjava el micro, venia, no sé, el canvi és superpositiu i jo els diria que ho provessin perquè s'ho passaran superbé i sobretot és molt guai veure com evoluciones i com del primer dia a l'últim el teu comportament davant del micròfon és molt diferent. És molt guai. Al final agafes confiança i un ja s'oblida una mica dels micròfons, de les càmeres, tot, i acaba parlant amb els amics. I a part, deixa'm dir-te que també, per exemple, els tècnics o inclús la gent de Ràdio Ciutat que està per aquí també et donen confiança, eh? Vull dir que estan allí també per fer-te riure en algun moment si estàs una mica tens o tensa i, vull dir, tot facilitats i t'ajuden molt també. Dues temporades de Podcast City amb Mafalda i ara primera temporada a Ràdio Ciutat amb Golfes. Per què aparquem Mafalda i neix Golfes? Per què no estirem Mafaldes a l'Èxito, no? Perquè al final era una cosa petiteta que es feia gran, sí, no? Sí, jo crec que Golfes és com l'evolució de Mafalda. Ha canviat de nom, no?, i de format, però jo crec que és un pas endavant més del format i la idea que teníem de Mafalda. Vull dir, no hem aparcat Mafalda, sinó que l'hem fet créixer, jo crec. Sí que és un altre format, és una idea diferent, però l'essència jo crec que és la mateixa i simplement, doncs, mira, hem donat un passet més i de Mafalda hem passat a Golfes. I quina valoració fas d'aquesta primera temporada de Golfes a Ràdio Ciutat? Continueu, renoveu, setembre, renovem, octubre, quan hagi programació nova, amb què et quedes? Està obert el mercat de fitxatges de Golfes. Molt bé. Molt positiva la valoració. Com no pot ser d'una altra manera, estic supercontenta, primer per l'oportunitat que em va donar de nou Quim Espinosa. Primer em va donar l'oportunitat a Mafalda d'entrar a la ràdio i ara en Golfes. I molt contenta perquè noto que a la gent li ha agradat, la gent riu amb el programa. A poc jo crec que de quan van començar, ara que hem acabat també, molta gent doncs, ens coneix, li ha arribat, encara que sigui algun vídeo, algun programa. I sobretot, la gent que ve aquí a ser entrevistada surt doncs, amb un somriure, que s'ho ha passat bé, jo també m'ho passo superbé, tots els col·laboradors i col·laboradores que hi ha, entre les quals també et trobes, ja veurem si Sílvia Petit renova o no. Estoy allí viendo el mercado de fichajes. I molt contenta perquè m'ho passo bé, crec que la gent s'ho passa bé i crec que hem arribat a la gent, que era un dels primers objectius, i ara la segona temporada doncs, anem a per més. Per tant, doncs, ja veieu que en el cas de la Laura Rovira, el fet de crear un podcast, ella mateixa amb les seves amigues, amb la Míriam, amb la Laia, de portar-ho a Ràdio Ciutat, sí que possiblement, no? Si haguessis hagut de fer el podcast a casa, amb els teus mitjans, un quan té ganes ho acaba fent, jo no ho negaré. Però és veritat que tenir facilitats i comoditats i que soni bé és important per dir, doncs vinga, va, no? Me posen aquesta plataforma, vaig a provar, no? No, i a part que aquí, a part que vam aprendre una mica més de ràdio, que també aprèn ràdio, d'alguna forma, bueno, és el que he explicat, la visibilitat que et dona. No és el mateix, sí que, bueno, pots tenir la sort, però no és el mateix fer la difusió a casa teva, amb els seus mitjans, que no amb el suport i la plataforma que té Ràdio Ciutat de Tarragona. Evidentment, Ràdio Ciutat té aquesta xarxa ja més que feta i creada, que és el Podcast City, creant també aquests premis econòmics i, evidentment, com dèiem, la partida que va guanyar el premi doncs, de més prestigi del podcasting català. Laura Rovira, creadora de Mafalda en el seu moment, ara de Golfes, que ja ha tancat, ha baixat taló aquesta temporada, tornant encara al setembre, octubre, quan hagi nova programació, amb noves idees, propostes, bogeries i amb moltes ganes, no?, de tornar. Amb moltes ganes. Ara les golfes estan tancadetes. Estem de vacances, però estem de vacances cara al públic. Sí, estem treballant. Estamos trabajando en ello. Estamos trabajando en ello, efectivamente. Como ya ese señor, ¿no?, del bigote. Laura Rovira, gràcies i enhorabona per golfes i per totes les idees que teniu. Gràcies. Gràcies a tu, Sílvia. Al món del Podcast City, com sempre, parlem aquí a Ràdio Ciutat, una ràdio que s'ha compromès amb aquesta forma d'escoltar i de fer ràdio diferent i que està creixent cada dia més i millor.